Nova prova de foc per al Club Hoquei Olot. Aquest dissabte afronta el darrer partit de l'any davant el Club Patí Ribes. Els olotins viatjaran fins a Madrid per jugar en una pista molt complicada. Busquen la segona victòria consecutiva i la segona lluny del pavelló d'esports. L'entrenador de l'Hoquei Olot, Jordi García, ha definit el Ribes d'aquesta manera. És un equip de nens joves que juguen molt bé hoquei, que porten molts punts, que ells sí que, per exemple, estan tenint la sort de cara. I anirem a Madrid amb una pista de parquet, complicada, molt grossa, i no sé, encara no l'he analitzat, però serà molt complicat com tots els partits. Aquesta serà la primera vegada que l'Olot s'enfronta a aquest equip. Els madrilenys han guanyat 3 partits, n'han empatat 2, n'han perdut 3 més i ara mateix ocupen la 7a posició de la classificació. És un equip que tenen bastants jugadors nous respecte a l'any passat, però bé, evidentment no han jugat mai contra ells. Llavors és un desplaçament llarg en el qual no estem acostumats, perquè l'any passat a Nacional Catalana, doncs, com bé sabeu, tardàvem, això, hi havia 2-3 hores de trajecte màxim, i sí, serà una novetat una mica en tot, no? També el fet d'anar lluny, de jugar contra un equip que no coneixem, però bueno, ho afrontem amb moltes ganes i anem a per la victòria. Amb la victòria contra el Respeig, per 3-1, els olotins van obtenir la primera victòria davant l'afició i van aconseguir així sortir de la zona de descens. Amb tota la confiança que això genera, intentaran tornar de Madrid amb els 3 punts sota el braç.